Luis alza el telo del aparador de la moda valenciana per excelencia. La pasarela Valencia Fashion Week es vestida amb les últimes tendències de primavera-estiu. Marta Ventura, des de la Fira València, ens conta tots els detalls d'esta nova edició. Si són amants de la moda i els agrada estar a l'última, obriguen bé els ulls perquè d'ací a uns moments arranca València Fashion Week. Per esta passarel·la començaran a desfilar les col·leccions que inspiraran la roba que portarem la primavera i l'estiu que ve. Ací a Fira València ja ultimen els detalls i els models acaben d'assajar perquè fins divendres 32 dissenyadors ens presentaran les seues col·leccions de pret-a-porter. Esta mateixa passarel·la també estarà oberta per la nit amb desfilades temàtiques. Avui, per exemple, pret-a-porter amb versió reciclada. Dissenys creats a partir de revistes, de bosses de paper o fins i tot de brics de llet. Però avui el plat fort són els valencians Tonuca i Àlex Vidal. Ja veuen creativitat i innovació per fer que una vegada més València es convertisca en la capital de la moda. Es pot discutir